Hemos corrido una cursa. Está hecha para niños de P3 a sexto. Participan las escuelas del barrio. Del barrio La Pau. Yo he quedado sexto. Yo he quedado tercero. He estado muy cerquita de poder llevar un trofeo, he quedado cuarto, pero me lo he pasado bien. Yo también me lo he pasado muy bien y no por el trofeo, por el puesto, sino por haber podido participar en una cursa así. A mí me ha gustado bastante porque yo participo cada año. Me gusta hacer deporte y me gusta correr mucho. Aquesta cursa, més que una simple cursa, és un esdeveniment que va més enllà de l'esport, és un espai de convivència, d'ús de l'espai públic i de trobar totes les cultures que conviuen al barri. I jo crec que és una iniciativa molt positiva pel barri on es fomenta uns hàbits de vida saludable, on es fomenta el sacrifici de fer les coses, l'esforç. Avui, per exemple, hem fet, a més de la cursa, que és la part merament esportiva, s'ha fet també un frutellón saludable, s'han repartit 2.000 racions de fruita. Jo estant nen aquí en el barri i crec que és una iniciativa molt positiva tant pels nens com per l'àmbit de civisme que es veu. Ja portem 5 anys, porta molta feina, però la veritat és que la idea és continuar i ampliar més escoles, escola d'educació especial y a la larga, a lo mejor a la secundaria también. A los más pequeños también les ha gustado y yo creo que ellos también quiero que tengan una oportunidad para poder participar ellos también más años.